Els exregidors de Ciutadans desvellen la incògnita sobre el seu futur polític. A partir d'ara, liderant Decide, un partit de centre-esquerra de base estatal. Els antics membres de la formació taronja reiteren que tenen el suport de la militància. El projecte Bipogent, liderat per l'Institut Pere Mata, busca 600 voluntaris a tot Catalunya per seguir investigant el trastorn bipolar. L'estudi busca determinar quines són les causes d'aquesta malaltia i per què afecta diferent als pacients. El Club Natació Reus Ploms ha suprimit la secció de waterpolo, una decisió que es dona després que bona part de la plantilla s'hagi negat a pagar les quotes de soci com a protesta davant d'una manca de serveis per part del club. I en cultura ens infiltrem en un dels darrers assajos de l'Institut Salvador Vilaseca de Reus i l'Escola de Dansa Núria Díez, que participa en el musical Així sóc jo. L'espectacle es podrà veure demà dimecres. Bona nit i benvinguts al Notícies. Decide, un partit de centre-esquerra de base estatal. Així es defineix la formació política que acull a tres dels antics regidors de Ciutadans de Reus que han abandonat el partit taronja per desavinences. Després de dies d'incògnites, Juan Carlos Sánchez, Pepa Labrador i Guillem Figueres es presentaran sota les sigles d'aquest partit a les eleccions del pròxim maig. Els fins ara tres regidors de Ciutadans a Reus han desvetllat sota quina marca es presentaran als comicis municipals. Tal com avançà Canal Reus fa dies, que estaven treballant aquesta opció, i ha sigut aquest dimarts quan finalment han concretat que es tracta de Decide, un partit que es descriu com una formació de centre-esquerra d'àmbit estatal i constitucionalista. Decide se situa al lado de esta izquierda democrática que rechaza esa tradición dogmática de izquierdas en la que ha predominado el odio, el rencor, el modelo comunista, el populismo. Seguimos fieles a nuestros ideales y rechazamos, por lo tanto, una izquierda que solo cree en una democracia instrumental, la democracia como medio transitorio para alcanzar el poder. Es decir, rechazamos tanto a los comunismos clásicos como a los populismos actuales. Juan Carlos Sánchez, Pepa Labrador i Guillem Figueres lideraran aquest partit que es va constituir a Barcelona l'any 2016. El fins ara quart regidor, Damián Morales, ja va anunciar que s'allunyava de la vida política. L'equip fins ara taronja ha reiterat que tenen el suport de la militància i que han fet aquest pas per no perdre els valors amb els quals van entrar Ciutadans. Creemos que Ciudadanos vaga perdido sin rumbo y ya no representa todos esos valores que ahora Decide si lleva por bandera. El esfuerzo, la honradez, la igualdad, la austeridad, la eficacia, la búsqueda del bien común. No anem a ocupar cap poltrona, que tornem a picar pedra, que nosaltres som dels que vam picar pedra per Ciutadans i que tornem a picar pedra per les mateixes idees i pels mateixos principis. Decide es postula com una formació que defensa la sobirania d'Espanya, uns valors que esperen fer arribar a l'Ajuntament de Reus. Precisament la fragmentació de vot que es preveu a la dreta durant les municipals preocupa i molt el Partit Popular. El candidat reusenc Sebastià Domènech assegura que després del 26 de maig el consistori es podria quedar amb menys regidors constitucionalistes dels que té ara, que en són 10. Domènech, que hi va participar en l'Eix 2019 organitzat per la Cambra de Comerç, vol incrementar la població de la ciutat fins als 130.000 habitants. Una aposta ferma a nivell urbanístic, a nivell empresarial, a nivell d'infraestructures per arribar a aquests 125-130.000 habitants, que és l'únic que ens garanteix la supervivència com a ciutat i el benestar i poder continuar donant els serveis que donem a la ciutadania. I si mirem cap a la costa, aquest dilluns es presentava la candidatura d'ADN Cambrils, una formació de nova creació, al cap de llista de la qual en els anteriors comicis va ser el número 5 de la candidatura de Klein. Ahir, però, va presentar el seu nou equip polític defensant que es tracta d'un partit transversal, ni de dretes ni d'esquerres. En la seva presentació van aprofitar per fer pública una proposta del seu programa electoral, cobrir part de la Riera del Forja amb espais que puguin ser utilitzats com a lloc d'aparcament. El Centre de Lectura i l'Ajuntament de Reus han volgut fer oficial l'acord entre les dues entitats per ampliar les instal·lacions de l'Ateneu Reusenc. D'aquesta manera, avui s'ha signat la subvenció directa de 150.000 euros, una ajuda que s'ha aprovat prèviament al plenari municipal. Es tracta d'uns diners que assumiran els costos de la primera fase, que consisteix en la redacció del projecte d'execució i l'enderrocament d'un immoble del carrer de la Puríssima Concepció.
L'alcalde de Reus, Carles Pellicer, i el president del Centre de Lectura, Jaume Massó, s'han reunit aquest matí per signar l'acord de col·laboració amb el qual l'Ajuntament atorga a l'entitat una subvenció directa de 150.000 euros. El projecte vol ampliar la capacitat de les instal·lacions i millorar els seus accessos. Que, per tant, de poder començar ja d'una vegada per sempre doncs, aquesta ampliació, que és molt necessària perquè l'entitat té molta activitat, té moltes escoles, doncs de música, de dansa, etcètera, etcètera, i per tant doncs, paga la pena de poder tindre una major capacitat per poder fer tots aquests cursos. Els 150.000 euros del consistori serviran per donar el tret de sortida a la primera fase. Aquesta conté la redacció del projecte d'execució i l'enderrocament de l'immoble número 12 del carrer de la Puríssima Concepció. L'acord tira endavant el desenvolupament d'un projecte engegat el 2011 que no va tenir èxit de continuïtat per la manca de pressupost. Aquest acord que signem, que se suma a altres acords que hem anat fent en la història entre l'Ajuntament de Reus i el Centre de Lectura, és per un projecte redimensionat a la realitat i amb un ajuntament que doncs, ja té una situació econòmica que permet desenvolupar acords com el d'avui després d'un període de temps amb dificultats. El projecte d'ampliació forma part del Pla Especial de Reforma Interior del Nucli Antic i un dels objectius que busca també amb la remodelació de l'Ateneu és la revitalització del carrer de la Puríssima Concepció. Un cop acabada la primera fase, el Centre de Lectura buscarà pactar col·laboracions amb la Diputació i la Generalitat. I canviem de qüestió. Parlem de 600 voluntaris. Aquesta és la demanda que posa sobre la taula l'Institut Pere Mata, que juntament amb l'Hospital Clínic i l'Hospital Benito Meni estan investigant el trastorn bipolar. Per determinar com millorar el diagnòstic es necessiten persones voluntàries que vulguin posar el seu granet de sorra a la recerca científica. A Catalunya hi ha més de 80.000 persones que pateixen un trastorn bipolar i 300.000 estarien afectades pels diferents tipus del trastorn. Una situació que desperta una sèrie de preguntes a les quals la ciència encara no pot donar resposta, com ara què desencadena el trastorn o com és que afecta diferent en funció de la genètica dels individus. L'Institut Pere Mata de Reus coordina el projecte d'investigació Bipogen amb l'Hospital Clínic i l'Hospital Benito Meni, que ara necessita 600 voluntaris, la meitat dels quals han de ser persones que no pateixin trastorn bipolar. Aquestes se sotmetran a una sèrie de proves. Hi ha una visita amb el psiquiatre que dura una hora, una cosa així. Després hi ha una visita amb el psicòleg, que són un parell d'hores, i s'han de fer tests d'aquests, és una mica com un joc, no? Després, amb la infermeria, no res, és un quart d'hora perquè és per l'extracció de sang, per poder fer després l'aïllament de l'ADN i l'estudi genètic, i després anar-se a fer la prova aquesta a Barcelona, doncs, clar, el trasllat, això, sí, però si no comptem això, és entre una hora i dues hores que s'està allà a la Fundació Pasqual Maragall, i el que és en si la ressonància magnètica no és més d'una hora. El termini per inscriure's acaba el juliol i els interessats es poden apuntar a la pàgina web bipogen.cat. Per poder participar s'ha de tenir entre 18 i 60 anys i ser una persona sana. A les comarques de Tarragona s'estima que caldrà un centenar de voluntaris aproximadament. En aquests moments el projecte Bipogen ha finalitzat la seva primera fase i la segona ja té finançament aprovat. Es preveu que els primers resultats s'obtinguin aquest estiu, però no es descarta que la investigació continuï si sorgeixen nous dubtes per resoldre per part de la ciència. I ara obrim plana de serveis perquè Reus posa a disposició de la ciutadania més de 400 noves places d'aparcament gratuït. La zona més gran, que es troba a l'Avinguda dels Països Catalans, s'ha obert aquesta setmana i té capacitat per a uns 275 vehicles. Aquest espai se suma doncs, a les noves places també de la zona del velòdrom del carrer de Sor Lluís Estivill i també del carrer de Falset. Fa aproximadament 4 mesos, l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, anunciava la creació de diverses zones d'aparcament gratuït. En les darreres setmanes s'han anat executant els treballs d'aquest projecte i actualment Reus ja compta amb més de 400 noves places d'aparcament. La zona més gran és la de l'Avinguda dels Països Catalans, que té una capacitat de fins a 275 vehicles. L'antic solar presentava un terreny dificultós per a l'entrada de vehicles, per això s'hi han realitzat treballs de compactació del terreny. Antes estaba muy difícil para entrar, estaba casi que te rompes el coche, pero ahora está muy bien. Yo me alegro de estas cosas que la he hecho. Sí, home, hi havia moltes dificultats, havies de trobar lloc de casualitat. Sí que en trobaves, però a la vegada havies d'esperar un quart d'hora per a veure si marxava un o altre d'aquí del pare Manyanet. Això s'hauria d'haver fet abans, vaja.
Les gairebé 300 places de l'Avinguda dels Països Catalans se sumen a les altres 68 de la zona del Velòdrom, en què també s'hi han realitzat treballs de condicionament del solar. En darrer terme, Reus disposa d'una cinquantena de places noves al carrer de Sor Lluís Estivill i 25 més al carrer de Falset. S'han iniciat aquesta setmana són les de remodelació del carrer Alt de Sant Pere. Concretament, s'ha començat el tram entre el carrer Doctor Obert i la Riera de Miró. Els treballs volen donar comoditat als vianants, augmentant l'amplada de les voreres actuals i reduint també la densitat del trànsit. Així, les obres adjudicades de l'empresa Coban eliminaran la superfície d'aparcament i mantindran el sentit de circulació del trànsit actual. Es plantegen com una continuació de les actuacions fetes en els darrers anys a la plaça Morlius, al carrer de Sant Tomàs i el de Sant Miquel, entre d'altres. La remodelació té un pressupost de 250.000 euros aproximadament i es preveu que s'executi en un termini de 4 mesos. I una setmana més volem mirar cap als comerços històrics de Reus amb la nostra companya Mireia Jansà. Bona nit, Mireia. Bona nit, Anna. En quin establiment ens fixem avui? Doncs sí, Anna, avui visitarem la ferreteria Bernis. Aquest establiment situat a la Raval, al carrer Llobera té més de 130 anys. Malgrat que en el seu origen era una ferreteria, avui dia venen tot tipus d'objectes, des d'articles d'armeria fins a coses per a la llar. De fet, una de les seves propietàries ens explicava que hi ha clients que diuen que quan entren allà creuen que és una botiga sortida d'una pel·lícula de Harry Potter, i de fet, entre els mobles antics i els utensilis que ofereixen, sí que és veritat que la botiga desprèn certa màgia. Els actuals propietaris són en Jaume i la Mar Capdevila, i a través d'ells coneixerem de més ben a prop la seva trajectòria. La història d'aquest establiment realment es remunta a finals del segle XIX, al voltant del 1886. De fet, el negoci és anterior, és, si no recordo malament, del 1875, i el que va passar és que els nostres antepassats el van comprar ja establert. De fet, realment, qui va comprar el negoci era el meu rebesavi, que el va comprar, que tenia una fàbrica de, a veure si us ho diria, una fàbrica de mitges. Llavors tenia dos fills, llavors amb un dels dos fills li va donar la fàbrica de mitges, i per buscar-li alguna cosa amb què viure a l'altre fill, doncs va comprar el negoci aquest. Era el pare de la meva àvia, perquè la ferreteria es diu Bernis. No es diu Capdevila, es diu Bernis. La ferreteria és de dona, per part d'àvia, no és part d'avi. Al meu avi li deien el senyor Bernis. L'àvia era molt jove. L'àvia crec que tenia 17 anys. I llavors es va quedar la seva mare, la Maria Cerdà, i la meva àvia es van quedar al davant de la botiga, amb un aprenent. En aquella època, tirar endavant una ferreteria, dos senyores, una senyora i una xiqueta, era bastant complicat. Alguns dels mobles que tenim actualment aquí al negoci, com pot ser les estanteries aquestes d'aquí al darrere, doncs són originals, recuperades de l'edifici original, del negoci original, però altres no, altres són posteriors. Un pare, a nivell d'anècdota, em parla dels mobles nous. Quan entres tu aquí dintre, el temps es para. No? Tu estàs en un món, a fora, a l'exterior, que és un món, com si diguéssim, informatitzat, modern i tot això, i entres aquí dintre, no? I és com un salt de dimensió. No? Avui en dia les coses han canviat molt i canviaran, i suposo que canviarà molt perquè tot va molt de pressa. Què passarà? No en tens ni idea. Vull dir, l'únic que podem fer cada dia és obrir la porta. Doncs quedem amb aquesta petita visita màgica, diguéssim, també en aquesta ferreteria de la ciutat. Moltes gràcies, Mireia. Ens veiem d'aquí una setmana. Bona nit. Que vagi molt bé. I nosaltres el que volem fer és donar pas a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. A la segona part parlarem dels esports i també de la cultura. Fins ara. We'll be right back.
El Club Natació Reus Ploms ha decidit suprimir la secció de waterpolo. El motiu, bona part de la plantilla s'ha negat a pagar les quotes de soci. Alguns dels jugadors haurien pres aquesta mesura com a protesta pel que consideren una manca de serveis per part del club després dels problemes que hi ha hagut amb la caldera de la piscina. El club, però, ha pres la decisió de retirar l'equip de la competició on estaven a les portes d'un play-off d'ascens. Saludem a Daniel Breva, director esportiu del Club Natació Ploms, i també Yolanda Pérez, vicepresidenta esportiva del club. Bona nit. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Expliqui'ns què ha passat exactament, Daniel. Bueno, ens hem trobat una situació delicada, no ens ha agradat gens, però evidentment teníem un equip, en aquest cas la secció de waterpolo, que anem arrossegant ja forces mesos de conflictes amb els jugadors a nivell econòmic, i malgrat que ja estaven avisats, han seguit incrementant aquestes irregularitats als altres jugadors, i ens hem vist amb l'obligació, malauradament, de retirar l'equip de competició. Hem volgut allargar el màxim possible per acabar, com a mínim, la primera fase, perquè, diguem, no perjudicar, diguem, la competició en si de la primera fase, però ja vam avisar a la federació, quan vèiem que ja no teníem cap sortida amb els jugadors, de que no participaríem amb els play-off, amb la següent fase, en aquell moment. Una situació que es dona també després de que fa poc temps que s'ha recuperat aquesta modalitat, Yolanda. Sí, el cert és que, bé, tenint en compte que vam començar la temporada passada de nou amb aquesta nova modalitat esportiva, feia 10 anys que el club Natació Reus Ploms no comptàvem amb aquesta secció de waterpolo. I, de fet, quan se'ns va proposar aquesta iniciativa, doncs nosaltres ens vam engrescar molt amb aquesta proposta i doncs vam intentar per tots els mitjans que aquesta secció i aquest equip en concret doncs tirés endavant, no? L'any passat vam acabar la temporada també amb certes mancances d'un tipus semblant a la situació actual en la que ens trobem i vam intentar canviar alguna peça, parlar molt amb ells, fer les trobades pertinents i bé, arribar amb uns certs acords que ens permetessin doncs, mantenir la secció, mantenir l'equip i mantenir la competició al llarg de tota la temporada. Però, com bé ha comentat el Daniel, doncs, ens ha sigut impossible a hores d'ara continuar en l'equip en competició. Els problemes amb la caldera de la piscina l'han patit altres equips, tot i això han rebut més queixes o al contrari, també hi ha hagut impagaments d'altres socis o equips, modalitats? A veure, evidentment han patit les seccions d'aigua doncs, aquestes mancances que hem tingut de les calderes que, per desgràcia nostra, s'ha allargat més del que nosaltres comptàvem, no? Tot i els nostres esforços per minimitzar el temps, no? Però s'ha compensat d'alguna manera a totes les seccions que no han pogut fer la seva activitat durant aquest temps d'inoperativitat de les calderes. No se'ls ha passat la quota de la secció, ja que no han pogut fer l'activitat, i de la mateixa manera amb aquesta secció de waterpolo tampoc se'ls ha passat, és a dir que la compensació per no fer l'activitat ha existit, no? Amb la qual cosa això no implica que no s'hagi de complir amb les obligacions que tothom com a soci té a l'hora de fer una activitat amb aquesta entitat nostra o amb qualsevol altra. Se'ls ha donat doncs, això, no? Aquesta compensació per una banda i fins i tot l'alternativa de fer la seva activitat en una altra instal·lació doncs, que per un temps nosaltres vam llogar perquè ells poguessin continuar amb aquesta pràctica. Per tant, no hi ha hagut més impagaments per part d'altres? No. A tot això, la pregunta és què passa ara i sabem doncs, també si tenen previst intentar arrencar de nou la secció de cara a la temporada vinent. Daniel. Bé, nosaltres justament aquest curs havíem començat la promoció a nivell de base amb el waterpolo perquè vèiem que en si ja és una situació difícil, no? Entendeu que tenim un equip a dalt i ens falta la base per poder nodrir aquest primer equip i malauradament amb la situació actual el que volem fer és no perdre la feina feta i començar. En aquest cas, igual, ens veurem obligació de començar des de zero, però nosaltres som un club poliesportiu, club natació, això vol dir moltes seccions d'aigua, i el que volem és no perdre el waterpolo aquí a Reus, igual que els altres esports d'aigua. Farem tots els possibles, via escoles, via AMPAs, per promocionar el waterpolo i començar de nou una altra vegada. Doncs amb aquesta suma de reflexions ens quedem. Daniel Breva, director esportiu del Club de Natació Ploms i també Yolanda Pérez, vicepresidenta esportiva. Gràcies per acompanyar-nos i bona nit. Gràcies. Gràcies.
Una cinquantena d'estudiants d'arts escèniques i de coral de l'Institut Salvador Vilaseca de Reus, juntament amb alumnes del Conservatori de Música de Reus i de l'Escola de Dansa Núria Díez, participen al musical Així sóc jo, un espectacle que veurà la llum el pròxim 10 d'abril. Canvi d'escena. Es retiren uns decorats i s'entra 9 a 13. Els alumnes de tercer i quart d'ESO d'Arts Escèniques i de Coral de l'Institut Salvador Vilaseca de Reus estan fent els últims assajos abans de l'estrena Així sóc jo, un espectacle musical. Es tracta d'un projecte que resulta molt atractiu pels alumnes, però que també els suposa enfrontar-se a nous reptes. Les dificultats que més he tingut ha sigut els nervis i la vocalització. Jo crec que també lo de vocalitzar al parlar. Tenia molta vergonya, però al llarg del temps i amb la professora sí que se m'ha tret una mica. Des de petita que m'agradava tot això i ara que m'estan ensenyant a actuar i bueno, a pujar-me a l'escenari em fa moltíssima il·lusió. A l'obra també col·laboren alumnes de l'Escola de Dansa Núria Díez i músics del Conservatori de Reus. Quan fas un concert musical o un recital, la gent pues, pot gaudir de la música, és tot molt xulo, però quan fem una obra de teatre pues, és com que unim diverses arts, llavors és algo molt bonic. L'espectacle musical està creat i coordinat per un equip de professors de diverses disciplines. Els diàlegs i l'expressivitat dels alumnes es veuen reforçats per la música. En funció del que crèiem que necessitàvem, doncs hem buscat, i sí, sí, hi ha de tot, des d'un tango o des de música disco, música de l'òpera Rinaldo de Händel. És el segon any que l'Institut Salvador Vilaseca tira endavant un projecte d'aquestes característiques, enguany amb menys participants, però amb els mateixos objectius i amb una finalitat solidària. Que aquest projecte de l'Institut sigui molt creatiu, molt artístic i que faci il·lusió als alumnes sobretot. I a més està també lligat amb un altre projecte que tenim a l'Institut, que es diu Projecte Encaix, que és de voluntariat. I ells saben que una part dels diners que aconseguirem amb la venda de les entrades anirà destinada a una causa solidària i això també els ensenya moltíssim. En concret es destinaran al Club Esportiu Alba de Reus, integrat per persones amb discapacitat intel·lectual. L'obra musical s'estrenarà el 10 d'abril al Teatre Bartrina. I amb aquesta mirada a les arts escèniques posem el punt i final a l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a partir de les 2 del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir informats a través de la nostra pàgina web canalreustv.cat i també les nostres xarxes socials. Que passin una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. La tranquil·litat meteorològica encara sembla que no vol arribar del tot a casa nostra. Demà dimecres tindrem un dia força canviant amb algunes ullades de sol, amb l'arribada d'alguns ruixats acompanyats de tempesta. Les temperatures tindran valors normals i estables. El vent bufarà feble de component nord-oest amb cops entre 10 i 20 km per hora.